Secretària d'Administració i Funció Pública, moltes gràcies per aquesta tan amable presentació. Director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, senyores i senyors, bon dia a tothom i moltes gràcies per haver-me convidat a parlar d'aquesta estranya parella que formen l'ètica i la política, que no és pas poca cosa, i abordar la qüestió que plantegen la voluntat de servei i l'ètica del servei públic. Confesso, si us he de ser sincers, que és un repte que m'aclapara. La consellera deia que tenen per endavant molta feina i molt poc temps. I segurament això em permet començar recordant un capítol memorable de la sèrie West Wing, l'ala oest de la Casa Blanca, aquest prodigi que molts de vostès segur que coneixen, dirigit per un geni anomenat Aaron Sorkin, que més que una simple sèrie de televisió és potser, m'atreviria a dir, el més brillant tractat de filosofia política que s'ha fet en la darrera dècada. Som a la sisena temporada en el capítol 12. El president dels Estats Units en la ficció, Jed Bartlet, acaba de fer el seu últim discurs de l'Estat de la Unió davant del Congrés, i tothom n'ha elogiat el to i el contingut, fins i tot l'oposició republicana, cosa insòlita. Després de 7 anys a la Casa Blanca, comença el darrer any del seu segon mandat i ja li queda molt poc temps, i encara que sempre hi ha moltes coses per fer, acostuma a ser, com saben, perquè també ho és aquest 2016 per a l'administració Obama, un any de trànsit presidencial, un curs polític de tancament i a l'hora de relleu, amb la ciutadania més pendent de les nominacions dels candidats i de les eleccions, llarguíssimes, a més, en un sistema com el nord-americà. Bé, potser hauríem de dir que potser també les nostres ara, no? En aquest episodi, que volia recordar per començar, acaba de reincorporar-se a l'equip de govern l'excap del gabinet, Leo McGarry. Quan arriba a la Casa Blanca es troba a tot l'equip del que a Europa coneixem com a sotogoverno, absolutament atrafegat per les urgències del dia a dia en l'àmbit internacional, en l'àmbit nacional i també en l'àmbit administratiu. Leo McGarry veu com tots i cadascun dels càrrecs, dels alts càrrecs de l'administració Bartlet han sucumbit a la rutina diària, a les exigències quotidianes de la maquinària del govern. Tots estan literalment segrestats per la política en minúscules, intentant sufocar amb més o menys encert petits incendis amb petits remeis i a posar pegats provisionals i precaris als grans problemes que ben just poden ni tan sols minimitzar. Preocupats per l'última declaració del candidat a la presidència de Bolívia, fixin-se, perden de vista el sentit i l'horitzó de la seva política a Latinoamèrica. Preocupats per les darreres xifres d'atur que s'acaben de fer públiques, s'ennueguen amb les polítiques d'ocupació. Preocupats per l'entrebanc d'una declaració i d'un comentari d'un secretari d'Estat, acaben descurant l'acció conjunta que hauria d'equilibrar-lo amb els altres departaments. Es poden imaginar fàcilment el panorama. El present al que han de fer front se'ls menja i se'ls menja tota perspectiva, completament. Entren i surten d'una sala a una altra, passen d'una reunió que ja no pot arribar a cap acord a una altra que també acabarà deixant les carpetes obertes i els temes sense resoldre. Al final del dia, aquest dia una mica tumultuós, l'excap del gabinet sopa amb el president Bartlet, en la intimitat del saló presidencial. És una conversa molt trista, gairebé depriment, en la que el president Bartlet li recorda amb una certa impotència que només li queda un any, massa poc temps, diu, per fer coses. Per acabar de complicar la situació, el president té el Parlament en contra, amb una majoria de l'oposició que li bloqueja totes les iniciatives que li porta, i d'altra banda, el president Bartlet se li ha diagnosticat una esclerosi múltiple i al propi McGarry li acaben de posar un doble bypass. Per tant, una perspectiva, com segur que endevinen, ben galdosa, molt serial. És aleshores quan McGarry li fa
el president una consideració, al meu entendre, o valor d'una revelació. I li diu 272 paraules. 272 paraules. És tot el que va dir Lincoln a Gettysburg, el seu mític discurs. Va tardar 4 minuts i va canviar la història de tot un segle. El president acusa el cop i encara que aleshores, ja és de nit, tothom és a casa seva, ordena immediatament que tots els alts càrrecs del seu equip de govern tornin a la Casa Blanca per una reunió d'urgència. Són les 10 de la nit i sense entendre massa ben bé per què se'ls ha convocat, tots hi tornen, evidentment, faltaria més. Leo McGarry els espera amb el president en una sala buida, només amb una pissarra, en la que tan sols hi ha escrita una xifra, 365, els dies que els queden al capdavant del govern. I McGarry els pregunta què han fet aquell dia. I un a un, amb una certa desídia, van explicant en què l'han passat. Tothom és molt conscient, i també els espectadors, que aquesta rutina prosaica queda molt lluny de l'entusiasme gairebé utòpic amb què tots ells havien arribat al govern 7 anys enrere. Ja no queda res d'aquella èpica inicial, quan els 8 anys marcaven un horitzó de treball polític de gran ambició per les moltes iniciatives que aleshores volien escometre. L'atmosfera de cop se fa pesada, densa, gairebé irrespirable i sobretot trista, decebedora, impotent. Sembla que tothom ha deixat de lluitar contra la seducció de fer molt sense fer res. Tots han sucumbit a aquest molt que els ha ocupat cada minut del dia sense haver-se pogut escapar de la sospita que aquest molt, en el fons, és gairebé un no-res. Leo McGarry, amb tot el sotogoverno gairebé paralitzat, esborra de la pissarra el 5, del 365, i hi posa un 4, 364. I els fa en veu alta una consideració colpidora. Aquest, 364, és el temps que ens queda, 364 dies. I els diu, nosaltres tenim la capacitat de canviar més coses en un dia a la Casa Blanca que en tota la nostra vida des del moment que sortim d'ella. I aleshores els pregunta què en farem amb aquests 364 dies. Després d'uns instants de silenci, d'un compàs d'espera, que sembla que duri molt, però emocionant, un a un, cadascun dels membres de l'equip de govern comencen a formular-se renovats els grans reptes que els havien portat a entregar-se a la duríssima exigència de l'administració i de cop cadascuna de les seves accions petites, minúscules i urgents recupera l'horitzó i la perspectiva en què havien oblidat que estaven inscrites. De cop la rutina de la maquinària administrativa del govern recupera tota l'ambició de l'acció política, de cop en recupera el sentit, tot el seu sentit. Per primera vegada en tota la sèrie, mentre es fa un fons, és el final del capítol, mentre es fa un fos en negre i comencen a sortir els crèdits, continuem escoltant les seves veus que van desgranant una a una totes les coses que encara els queden per fer i que ara ja ben decidits no volen renunciar a fer amb el temps, 364 dies, que els en resta. És, com segur que recorden tots els que han vist la sèrie, un dels episodis més emocionants de les 7 temporades, però sobretot, al meu entendre, és una lliçó d'alta política. El recordatori, tan fàcil d'oblidar, de l'alta comesa i de l'exigent responsabilitat que marca l'acció de les administracions de govern, i no cal que siguin de la Casa Blanca, amb una inexcusable capacitat de canviar les coses, de fer-les bé, de deixar al darrere de l'acció un món diferent o una situació diferent de la que s'havien trobat. Sense aquesta ambició de transformar la realitat per fer-la millor, tota acció política de govern és iniqua, irrellevant i en el fons del tot injustificable. L'acció de govern no està o no pot estar per preservar l'estatu quo, per deixar les coses intactes, per garantir només la pervivència dels problemes. L'acció de govern, si no és merament administrativa, no pot ser mai una acció de manteniment de l'estat de les coses, d'engranatge de la maquinària de govern. El món, d'altra banda, no és mai, com no ho és ara, com voldríem que fos. I l'alta responsabilitat de l'acció política
tant més exigent com més alta n'és la responsabilitat és transformar-lo i fer-lo millor. Aquest capítol de l'ala oest de la Casa Blanca il·lustra, al meu entendre, un doble fenomen que mereix, n'estic segur, la seva consideració. D'una banda, la importància de la maquinària de l'administració de govern, la seva transcendència, per a la qual no hi ha, per acció o per omissió, decisió menor ni iniciativa irrellevant, ja que està en joc ni més ni menys que la gestió de la cosa pública, és a dir, el nervi mateix de la vida d'una comunitat, el sentit del comú. D'altra banda, també il·lustra el perill més gran que afecta precisament a la maquinària de l'administració del govern, que és la rutina, la desídia, les excuses, els perós, oblidar per què es governa i sobretot per a qui, oblidar la perspectiva, més enllà de la rutina, el dia a dia, els objectius, el que, utilitzant una paraula forta, en podríem dir-ne el sentit. El perill més gran seria efectivament aquest, oblidar la distinció entre el que és urgent i el que és important, la distinció entre el funcionament vegetatiu de l'administració de govern, que simplement la manté en vida i que en garanteix el funcionament, i l'acció política pròpiament dita, lligada fonamentalment a les iniciatives de govern, a la transformació de les coses i, en definitiva, a la resolució dels problemes. Aquest doble fenomen ens recorda que en l'acció política de l'administració de govern la seva grandesa és també el seu perill. O si volen, que la seva possible i desitjable dignitat està amenaçada per, podríem dir-ne, un revers sinistre, que és el de la seva indignitat. És important de tenir en compte en la situació actual, ara i aquí, 2016, i a Catalunya, una situació especialment delicada, fonamentalment per dues raons. En primer lloc, pels recels gairebé generalitzats entre l'opinió pública respecte a la política. Uns recels, val a dir, en bona mesura injustos per la generalització indiscriminada amb l'efecte pervers de prendre la part pel tot i per acabar estenent una sospita incriminatòria sobre la totalitat del món polític a causa d'alguns casos, per greus que siguin, incomprensiblement delictius. Això no vol dir que no hi hagi anomalies sistèmiques, decisions partidistes, favoritismes injustificables i pràctiques de difícil legitimitat, com opacitat, precipitació, de vegades frivolitat i fins i tot coses més greus. Ho sabem, i segurament faríem bé de no oblidar-ho, però precisament això fa que en les actuals circumstàncies el treball polític del govern estigui sotmès, i és bo que així sigui, no només a un escrutini públic, comprensible, per allò que afecta la cosa pública, sinó a una vigília especial, amb ambició de transparència absoluta, en tot allò que té a veure amb l'administració pública del comú. Al capdavall, l'administració de govern no només gestiona la cosa pública, la res pública, sinó que s'hi deu. I en segon lloc, per la situació particular del país, Catalunya, evidentment, que fa front a nous escenaris polítics d'acord amb la legítima aspiració de la majoria parlamentària. Aquesta situació, com és conegut, fa que totes les administracions de l'Estat hagin convertit el govern de la Generalitat i el Parlament del qual n'emana la legitimitat en una instància sospitosa, si no criminalitzada, com si ja estigués d'entrada declarada culpable d'intenció. Una figura perversa, vagament jurídica, equívocament jurídica, que fa el govern responsable no del que ha fet, sinó del que en un futur podria tenir la intenció de fer, com si se li apliqués una mena de condemna anticipatòria pel delicte no comès, ni que afecta les declaracions i els moviments potencialment sospitosos de contradir alguna norma de l'Estat. Cal dir, tanmateix, que no és aquesta exigència externa, tant de l'opinió pública com de l'Estat espanyol, la que ha de marcar la responsabilitat extrema de les administracions de govern, sinó l'exigència ètica, individual, de manera intransferible, de cadascun dels seus membres, de cadascun de vostès. L'any 1965, el catedràtic d'Estètica de la Universitat de Barcelona, el professor José María Valverde, davant de l'expulsió, com segur que recorden per motius polítics, del catedràtic d'Ètica, José Luis López Aranguren,
va enviar un telegrama al ministre del Ram que amb el temps hauria de convertir-se en cèlebre, gairebé en mític. Nula estètica sine ètica, ergo apaga i vámonos, deia. No hi ha estètica sense ètica, per tant marxem, que va ser el seu comiat de la Universitat Franquista. Parafrasejant-lo i aplicant-lo al que provem de pensar avui, podríem dir nula política sine ètica. No hi ha política o no n'hi hauria d'haver sense ètica. I provaré d'explicar-me. Perquè hi ha alguns requisits mínims exigibles a l'administració de govern, com a qualsevol altra feina, d'altra banda, sigui la quina sigui, que és la professionalitat, l'eficàcia i la competència. Són aquestes propietats les que han de garantir el funcionament ordinari de la maquinària de l'administració i el govern, com la de qualsevol altra feina. I tanmateix, tot i necessàries, sabem que no són propietats suficients quan de la cosa pública es tracta, ja que a més de professionalitat, eficàcia i competència, que es dona per suposat, cal reclamar dels que en són responsables alguna cosa més. I aquesta cosa de més té a veure amb l'exigència ètica i amb la consciència moral. Paraules, em permeten, una mica gruixudes, sobre les quals no és impertinent preguntar-se què vol dir això, què vol dir això de l'exigència ètica i de la consciència moral. Necessitaria aigua. Per tant, si em permeten... Perdó. Intentaré contestar amb dues possibles respostes. En primera instància, l'exigència ètica i la consciència moral tenen a veure amb el caràcter. Una noció, el caràcter, incomprensiblement amb mala fama. Tan mala fama té el caràcter que quan diem d'algú que té un caràcter, el que volem dir, i així ho entenem de seguida, és que el seu caràcter és un problema. Per això, dient que té un caràcter, el que pressuposem és que el seu caràcter és per força dolent, com si n'és de suyo, que deien els metafísics en castellà. Ho podem dir perquè el tracte amb ell o amb ella és difícil, perquè algunes coses no se li poden dir, perquè és irascible, o pot ser imprevisible, de mena, perquè sempre s'ho pren tot malament, tant se val. En qualsevol cas, l'expressió de caràcter sempre dona a entendre que si algú té de caràcter, malament rai, perquè aleshores segur que ens les tindrem. La veritat és que no sempre ha estat així. Caràcter, per a nosaltres avui, ha esdevingut una paraula gastada, que ha perdut gairebé completament la dignitat i el seu sentit originaris. Entre els grecs, el caràcter, en deien ethos, definia el que és algú i sobretot la seva personalitat moral, allò que li va quedant a qualsevol a mesura que va passant el temps. Els hàbits, els costums, les virtuts, també segurament els vicis. Per això el caràcter es va definint a través del que fem. Un sol acte o una sola acció poden ser molt rellevants però també intranscendents. N'és només la suma dels actes, allò que fa de nosaltres el que finalment som. De vegades, és cert, un sol acte pot acabar definint el nostre caràcter. Però aleshores és perquè aquest acte és molt gros, o molt important, o es fa molt reiteradament. Com va escriure l'Aranguren que recordàvem ara, el que és veritablement important no és allò que passa, sinó allò que en resta. No la vida, sinó el que fem amb ella. Perquè allò que fem, podríem afegir, allò que fem, a més de fer-ho, ens acaba fent, és a dir, ens fa el que som. I com ja va dir Aristòtil fa 25 segles, el caràcter és aquell conjunt de qualitats, positives o negatives, que cadascú va incorporant a la seva naturalesa, ell en deia com una segona naturalesa, a part de la física. És cert que alguns van pensar que el caràcter era una cosa determinada, fixa, estable, gairebé com una mena de marca, inexorable, que cadascú porta i que no la pot canviar. Ho va fer, per exemple, Jean de La Bruyère, que va publicar al segle XVII en francès una obra amb aquest títol, precisament Els caràcters,
que pretenia ser una tipologia de caràcters que els abastés tots. Però el caràcter, ho sabem, no és res predeterminat abans dels nostres actes. Quan Sartre va publicar un dels seus llibres més coneguts, L'existencialisme és un humanisme, va escriure que un home o una dona es compromet amb la seva vida, dibuixa la seva estampa i fora d'aquesta estampa no hi ha res. Amb això pretenia descriure que cada ésser humà és completament responsable de les accions que defineixen la seva existència. I per això no hi ha millor dibuix del que som que aquesta figura que defineixen els nostres actes. I això era, i és encara quan ho pensem, el caràcter, l'ethos. Podem aspirar al millor o al pitjor i fer amb la nostra vida allò que volem que sigui des d'una perspectiva moral. Podem aspirar al bé i a la rectitud, o al mal i a la indignitat. O podem també fer la viu-viu. De fet, Sèneca ja va parlar d'aquesta frivolitat quan va escriure que la major part de la nostra vida se'ns passa no fent el mal ni fent el bé, sinó fent una altra cosa. Però al capdavall, la traça dels nostres actes configura el caràcter del que hem estat. I d'això, del caràcter, no ens en podem deslliurar. Quan algú arriba a dir d'alguna cosa que ho ha fet, allò que formulava Sèneca, no hauria volgut fer allò que vaig fer, aleshores està perdut, perquè el judici moral sobre la maldat o la indignitat d'una acció que ha marcat el caràcter i l'ha fet indigne arriba ja de manera inexorable massa tard. En lloc d'haver fet allò que va fer i en lloc d'obtenir els privilegis de fer-ho, hauria d'haver-se preocupat del que l'acció feia amb ell, perquè quan el caràcter es malmet, molt sovint ja no hi ha reparació possible. En primera instància té a veure amb el caràcter. I en segon lloc, l'exigència ètica i la consciència moral tenen a veure amb la virtut. Podríem preguntar-nos qui parla encara de virtut el 2016. Perquè hi ha paraules també que, tot i que han modulat la tradició cultural occidental, tanmateix pràcticament han desaparegut de la llengua quotidiana i de les converses corrents. I és el cas precisament de la paraula virtut i evidentment dels seus derivats, virtuós i virtuoses. Termes gairebé desterrats dels usos més comuns de la nostra llengua. Potser perquè la paraula virtut espanta a causa de la seva exigència. I tanmateix la paraula virtut s'ha identificat i ha anomenat durant segles una forma del caràcter que s'expressa a través de certs actes i que es consolida amb alguns actes i amb alguns costums. No es refereix només a una acció puntual, concreta, sinó més aviat a la persistència d'una forma de ser, tal com pot ser observada a través dels seus actes. La virtut, podria dir-se, durant segles ha estat la vida recta, és a dir, aquella que observa el que és bo per a un mateix i sobretot el que és bo per als altres, ja que, com s'ha sostingut durant segles, des d'Aristòtil fins a Kant, allò que és dolent per als altres difícilment pot ser bo per a un mateix, a la inversa. La virtut durant segles ha estat l'horitzó de la vida moral, del que en diem la vida moral, de l'autèntica vida ètica. Ser virtuós així implicava una certa vigilància dels actes de la pròpia vida, per tal d'evitar aquells que podrien ser bons per a un mateix, però nocius per als altres. Per exemple, mirar pel benefici propi, obtenir guanys que corresponen a uns altres, enganyar i mentir sobre la realitat i el sentit de les coses i de les pròpies accions, podrien ser des d'aquesta perspectiva comportaments prototípics, si volen, situats a les antípodes de la virtut, i com a tal moralment rebutjables, impropis d'una vida recta, i com a tal digna de ser viscuda i digna de ser presentada també als altres. Els grecs antics sabien que la virtut no forma part de la naturalesa de l'ésser humà, i no s'equivocaven, perquè la virtut només pot ser el resultat de l'avaluació de la bondat o maldat de les nostres accions, si són bones o dolentes, i la seva consideració. I, evidentment, d'una acció moral, d'una acció ètica, política, que sigui capaç d'ajustar-se a aquest criteri, a aquesta exigència.
Per tant, la virtut ha delimitat des dels grecs els territoris de l'ètica i de la vida moral, una vida sotmesa al rigor i a l'exigència d'escollir lliurement entre les diverses possibilitats que a cada moment, cada dia, es presenten a la nostra vida i que l'orienten perquè sigui una vida bona, és a dir, una vida que aspira al bé, a fer-ho bé. Val a dir que alguns sempre han triat la drecera, una bona vida en lloc d'una vida bona, que no és pas exactament el mateix. Podria pensar-se que tot això són divagacions abstractes, i em disculparan perquè sóc filòsof, però des del principi l'ètica, la reflexió que s'ocupa de coses com aquestes, ha estat un coneixement pràctic, un coneixement orientat a les accions i al comportament humà, no pas una simple divagació abstrusa o metafísica. I és que si la reflexió sobre la virtut i sobre el caràcter no orienta la vida, no ens permet avaluar les nostres accions, en realitat no val res, seria simple xerrameca. La filòsofa Victoria Camps va publicar el 1990 un llibre aleshores molt influent titulat Virtuts públiques. Era el 90. Victoria Camps postulava la dimensió pública de les virtuts, intentant articular una ètica que no fos només una moral de la consciència individual i personal, que no fos aquella moral de la moralina privada que havia bastit el nacionalcatolicisme franquista, de les coses que podem i no podem fer en les nostres relacions personals, en la nostra vida íntima, domèstica, familiar, sexual, sinó que pretenia bastir una ètica per a l'aleshores nova recerca d'una vida pública en comú. Era 1990. El llibre va ser llegit aquí com el primer intent d'una ètica per a una democràcia aleshores incipient que aleshores buscava la seva identitat moral. I amb això pretenia bastir una nova ètica lligada al que aleshores en dèiem ciutadania democràtica. Una ètica a l'altura d'una nova consciència, la consciència de que la cosa pública és també, això començava a passar després de dècades en les que no era possible, en les que la cosa pública era també la nostra responsabilitat individual, és a dir, la responsabilitat de cadascú de nosaltres. Les virtuts públiques, que Victoria Camps formulava com a valors ideals per a una ciutadania democràtica, ja s'ho poden imaginar si no coneixen el llibre, eren la solidaritat, la responsabilitat, la tolerància, la professionalitat, la consciència al respecte de les diferències, l'intent una mica d'escampar i reflexionar sobre valors nous a l'alçada d'una societat nova en la seva dimensió democràtica. Era de 1990, som al 2016, per tant, 25 anys després, tanmateix, aquell plantejament ha quedat desbordat per un sistema democràtic encara deficient pel que fa al control social de la picaresca i les anomalies, dels favoritismes i el sectarisme, de l'opacitat i la corrupció. És cert que aquelles virtuts públiques de les que en parlava Victoria Camps es presentaven com una ètica de mínims, però avui, el 2016, aquells mínims en realitat ja no són ni això, ja no són mínims, són quasi bé uns pressupòsits que no caldria justificar. Tolerància, solidaritat, etc. Avui ens cal amb urgència una nova ètica pública, no pas una deontologia particular dels servidors públics, funcionaris i els càrrecs de l'administració del govern, sinó una autèntica ètica pública per a aquells que tenen com a principal responsabilitat la gestió del comú. Perquè l'exigència del servei públic està determinada, com saben, molt millor que jo, per una altíssima responsabilitat. Ahir mateix, un director general d'aquesta administració em confessava al seu despatx: no vinc aquí a manar, vinc a servir. I em sembla que és difícil dir-ho de manera més concentrada. És la digna comesa d'aquesta voluntat de servei la que marca, o la que hauria de marcar, en realitat, l'horitzó de l'exigència que hauria de determinar tots i cadascun dels actes que l'administració de govern té per endavant. I com hauria de ser aquesta ètica pública, urgent, necessària? Ja em disculparan l'atreviment i la gosadia de provar de contestar, i a més davant de vostès, aquesta pregunta. He fet una pregunta compromesa.
Quines característiques hauria de tenir aquesta nova ètica pública articulada a partir de la voluntat de servei que pressuposem, efectivament, com es deia ara? Pues potser per fer-li un llistat a l'estil d'un bombardeig podria quedar alguna cosa com aquesta. En lloc del conformisme i la resignació, que només poden, en el millor dels casos, preservar l'statu quo, optar per l'optimització i la maximització dels recursos per millorar la realitat que ens hem trobat. En lloc de l'hàbit i la tendència a anar fent i acomodar-se així a les imperfeccions, irregularitats i disfuncions, l'exigència explícita i sostinguda en cadascun dels actes d'una insubornable impecabilitat. En lloc de la funcionalització i la burocratització de l'acció política, l'entusiasme, la il·lusió i la passió que sempre es deriven de tot compromís polític sincer. Ja deia Hegel que sense passió res d'important mai no s'ha portat a terme. En lloc de la paràlisi, si no la renúncia, davant de tota mena de problemes, com els que sens dubte afecten a la gestió quotidiana de la cosa pública, el funcionalisme, l'operativitat, el pragmatisme, la racionalitat pràctica que permet el càlcul del possible entre tot allò que és versemblant de fer. En lloc del sectarisme, el gremialisme, sectorial o departamental, la consciència d'estar gestionant la cosa pública. En lloc del fi propi, el fi comú. En lloc de l'opacitat, la transparència. En lloc del ressentiment, en lloc de l'acció reactiva, a la contra, la positivitat constructiva. En lloc del poc que es pot fer, amb totes les excuses que sempre tenim a mà, el molt que cal fer i el molt que cal posar en marxa. En lloc de la immediatesa, l'altura de mires. En lloc de la picaresca, el favoritisme o la temptació de coses pitjors, la rectitud, el que Levinas en deia la dretura insubornable. En lloc de la imbecilitat tan estesa, d'altra banda, de pensar que cada societat té els governants que mereix, l'ambició d'exemplaritat. I he deixat molt conscientment l'exemplaritat per al final. Perquè hi ha moments en la vida d'una comunitat, i aquest, al meu entendre, sens dubte n'és un d'aquests moments, en què molts dels seus membres comencen a preguntar-se què hem de fer. Això no equival a preguntar simplement què fem. Perquè aquesta pregunta, què fem, s'interroga pel que s'està fent o pel que s'està a punt de fer. Però preguntar-se què hem de fer és diferent. Equival a preguntar per quelcom que encara no es fa, però que caldria fer. I és que l'expressió haver de, una expressió meravellosa en català, implica obligació i implica deure. I per això la pregunta què hem de fer remet a un futur en el qual caldria fer alguna cosa que encara no es fa, però que per una mena de, si volen, racionalitat pràctica, se sent que caldria fer, per un cert deure, com si n'estiguéssim obligats. La pregunta, d'altra banda, sorgeix d'una certa constatació. I la constatació seria que allò que caracteritza la situació present de la realitat d'una comunitat és deficient, o que no va bé, o que és manifestament millorable, o que cal canviar el marc i que cal canviar literalment la situació. Per això ens preguntem com sortir de la insatisfacció i què cal fer, precisament, per aconseguir-ho. Què hem de fer? Per això és una pregunta que determina, al meu entendre, aquesta, la pregunta aquesta, què hem de fer? Una pregunta que determina l'hora de la veritat. Aquest moment en el qual alguns, de vegades, com és ara, molts, per fortuna, senten que cal fer alguna cosa per canviar la realitat present. És una pregunta que es fa, fixin-se, en primera persona del plural, perquè el subjecte no sóc jo, sinó que és un nosaltres. Què hem de fer? I això determina la pregunta política per excel·lència, aquella que s'interroga col·lectivament què cal fer a través de l'acció per modificar l'espai comú, per modificar l'espai compartit. La pròpia pregunta crea
al subjecte polític col·lectiu. I això no hi ha llei que pugui crear-ho o inventar-ho, ni hi ha llei que pugui obligar, si el subjecte no s'afirma a si mateix a través de la seva enunciació, perquè no és una qüestió jurídica, és una qüestió política. Però fixin-se, quan la pregunta es fa en primera persona al singular, no què hem de fer, sinó què he de fer, aleshores és una pregunta de naturalesa diferent. No apel·la a un subjecte col·lectiu, sinó que apel·la a un subjecte només singular. Soc jo i cap altre en el meu lloc qui ha de contestar aleshores aquesta pregunta. Què he de fer? I aquesta aleshores no és una pregunta política, és una pregunta ètica. Una de les preguntes, en realitat una de les preguntes més fonamentals que ens podem fer, com ja va endevinar Immanuel Kant, la pregunta que es fa el subjecte amb consciència moral, que no només es pregunta què faig, sinó es pregunta què he de fer. I que davant d'una situació que ofereix múltiples possibilitats d'actuar, s'interroga per allò que està obligat a fer, per allò que el deure li dicta de fer. Com actuar en aquests casos? Quan la consciència ens situa davant d'un dilema i sabem que no podem fer potser el que voldríem fer, o el que ens agradaria fer, o el que ens seria útil o profitós de fer, sinó allò que intuïm que hem de fer. Què és el que aleshores hem de fer? Compto només jo i el que a mi m'afecta i tiro pel dret per definir la meva acció des d'una perspectiva entotsolada? O de quina manera el que he de fer pot ser compatible amb la vida en comú amb els altres? Kant va intentar contestar aquestes qüestions de manera que la resposta a la pregunta què he de fer no legitimés l'egoisme moral, sinó una ètica compatible amb el fet que vivim amb d'altres i que compartim espais en comú que precisament volen canviar. Una qüestió que he de fer, al meu entendre, molt modestament, d'obligatòria resposta per part dels que s'ocupen des de l'alta responsabilitat del seu càrrec, com són vostès, a la gestió i el govern de la cosa pública. Kant va contestar amb alguna cosa que ell li va donar un nom molt pompós, imperatiu categòric, però que a mi m'agrada dir-ne simplement la prova del cotó, que és que obra de tal manera que la màxima de la teva voluntat, va escriure, pugui ser sempre, al mateix temps, principi d'una legislació universal. Intentaré comentar l'expressió perquè donaria per a un seminari. Però sí que ho podem traduir d'una altra manera, que és actua de manera que allò que val per al tu i que t'obliga a tu pugui valdre també per als altres i els pugui obligar també amb ells. Aquesta actitud ètica és també una actitud política. Això em sembla que és el més rellevant. I l'actitud contrària, la de fer de tal manera que només valgui per a mi, però no per als altres, no només no és ètica de moral, sinó, i això encara és més greu, és literalment antipolítica. He deixat, els deia, l'exemplaritat per al final. Gairebé 20 anys, parlant dels grecs, sempre ens anem als segles, 20 anys després de les virtuts públiques que va escriure Victoria Camps, Javier Gomà, un dels filòsofs més brillants del panorama ibèric, va publicar un llibre amb el títol d'Ejemplaritat pública. Un llibre remarcable i molt recomanable, en el qual cridava l'atenció sobre aquesta noció, l'exemplaritat, amb la que avui voldria ara ja també acabar jo. El seu missatge més urgent és que entre els servidors públics ja no és suficient la virtut, ni tan sols com un requisit mínim, tot i ser necessària, sinó que és exigible alguna cosa més. L'exemplaritat, el que podríem considerar una, ell en diu, una responsabilitat reduplicada. O si volen, una responsabilitat radical, una responsabilitat extrema. Si pensen, és l'exemple amb el que m'agradaria acabar, amb el cas de Sòcrates, que és típic i conegut per tots, passa alguna cosa realment sorprenent. Tothom l'identifica a Sòcrates com un dels més grans filòsofs occidentals. I l'admiració que recorre al personatge, ja coneixem els que encara fem classe a gent jove, recorre més de 2.000 anys. I tanmateix, Sòcrates no va escriure ni una sola ratlla.
La pregunta és, d'on prové aquesta enorme influència del personatge? Curiosament, no pas pel que diuen que va dir, sinó precisament, i més aviat, pel que diuen que va fer. I què diuen que va fer? Ens ho ha explicat Plató, entre d'altres. Pues una cosa tan simple de formular com viure d'acord amb el que li exigia el seu judici moral. Com que sostenia Sòcrates que és pitjor fer el mal que patir-lo, es va negar a cometre una injustícia abans que evitar de ser-ne la víctima. En primer lloc, va jutjar moralment que estava bé i que estava malament, però amb això Sòcrates no es distingeix de cap de nosaltres, ja que d'alguna manera tothom té una certa idea del que està bé i del que està malament des d'un punt de vista moral. Però, i això és el més rellevant, va acordar la seva vida, els seus actes, a allò que considerava que estava bé, evitant al mateix temps el que considerava que hauria estat malament. I aquesta actitud va ser considerada durant segles com a exemplar, acordar els actes al principi de les valoracions, fer allò que es diu. Sembla simple, molt simple de dir, i em disculparan que ho hagi banalitzat d'aquesta manera, però no ho és. I sembla més una cosa vella, de velles històries d'escola, però tampoc no ho és. Sòcrates ens recorda que cal ajustar l'acció a l'exigència dels judicis que fem, a l'exigència dels judicis morals, perquè teòricament ja tenim les coses clares normalment. Sòcrates ens recorda que cal viure d'acord amb el que considerem des d'una perspectiva ètica que està bé, intentant al mateix temps d'evitar allò que també des d'una perspectiva ètica, teòrica si volen, considerem que està malament. La fase del discerniment del que està bé i el que està malament és la fase, en diem, del judici moral, la fase reflexiva, que fem tots, i a la qual ningú no hi pot renunciar sense renunciar automàticament a la seva humanitat. Som humans perquè fem judicis morals respecte de les nostres accions. Som humans perquè algunes les considerem bé i unes altres les considerem malament. Però la fase de l'acció, en la qual s'intenta, amb major o menor fortuna, de fer allò que raonadament creiem que està bé, aquesta és la vida pròpiament ètica. I per això val la pena recordar el que Marc Aureli va escriure a les Meditacions, en un passatge, jo sempre recordo, perquè és demolidor, on deia, encara que hagis de viure 3.000 anys o 3.000 cops 10.000, recorda tanmateix que ningú no deixa enrere una altra vida que la que està vivint. Com un espatec. Ja sabem que tota vida humana és un exemple, tota, la de cadascú de nosaltres, la dels que ens envolten, la d'aquells amb els que compartim vida i espai i professió. Tota vida humana és un exemple i que per això mateix recau sobre tota vida, la de tothom, un imperatiu d'exemplaritat que diu, o que diria, actua de tal manera que el teu comportament sigui imitable, que pugui ser generalitzable per als altres. Però és l'espai públic, sobretot, el que està cimentat sobre l'exemplaritat. I l'espai públic és l'escenari més genuí i propi de l'exemplaritat. O hauria de ser. Podria dir-se que la política és, o hauria de ser, l'art d'exemplificar, en aquest sentit. Com va escriure el Javier Gomà, que recordàvem ara, no és només que els governants polítics i administradors d'allò públic proposin exemples de civilitat per una varietat de procediments. Ells, vostès, les seves persones i vides, són de fet, ho vulguin o no, exemples d'extraordinària influència social. I per això l'abast dels seus actes no es restringeix a l'àmbit limitat i parcial de les seves relacions personals, sinó que irradien un efecte general. No basta, escrivia Gomà, no basta amb complir les lleis, cal que els actes siguin exemplars. No basta amb la virtut, cal l'exemplaritat. És difícil, em sembla, formular-ho de manera més clara. De vegades pensem, ho dèiem abans, que això de l'ètica té a veure amb grans paraules, amb declaracions més o menys ben intencionades. Fer el bé, ser just, actuar amb responsabilitat, exigir-se dretura i rectitud, exemplaritat.
Però res més allunyat d'això el que ens obliga a pensar la reflexió ètica, perquè la reflexió ètica ens obliga a pensar que el jo de la responsabilitat ètica i moral sóc jo i no pas cap altre. Per tant, totes aquestes paraules no serveixen per res si no s'enuncien en primera persona del singular, si no són discursos de missaire. La reflexió ètica ens recorda que no hi ha generalitat que pugui emparar ni excusar la inequívoca responsabilitat per a cadascú de cadascun dels nostres actes. Vostès ens representen, els ciutadans, en contra del que tan sovint i tan frívolament es diu. I ens representen la gestió del comú i en l'alta responsabilitat dels càrrecs de govern per als quals han estat nomenats. Vostès ocupen en nom nostre la gestió de l'administració del govern de la cosa pública. En una època més, com dèiem abans, de mala fama per a les coses de la política i per als polítics. I en un moment, a més, per al país, que ens exigeix, us exigeix, la més alta responsabilitat. Per la importància de la vostra comesa i de la vostra responsabilitat en la gestió del bé comú i de la cosa pública, no ens podem permetre ni una sola feblesa, ni la més mínima desatenció, ni el més innocent dels entrebancs. No us ho podeu permetre vosaltres, si em permeteu la confiança del tuteig, com als càrrecs del nou govern de la Generalitat de Catalunya, ni us ho podem permetre nosaltres, com a ciutadans. I és per això que pensant en aquesta conferència, des del principi, quan em va proposar de fer-la Agustí Colomines, el nou director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, vaig pensar que volia compartir amb vostès un text fulgurant, escrit pel que Sigmund Bauman va considerar el més gran filòsof del segle XX, Emmanuel Levinas, que va escriure: "La nostra època es defineix perquè és acció per a un món que ve." I Levinas recordava, a la presó de Bugassol i en el penal de Portalet, Leon Blum enllestia un llibre el mes de desembre de 1941. I escrivia: "Nosaltres treballem en el present, però no pas per al present." Quants cops, deia Blum, en les reunions populars he repetit i comentat les paraules de Nietzsche, que el futur i les coses més llunyanes siguin la regla de totes les coses presents. I ho escrivia l'any 1941, quan Europa s'enfonsava. I Emmanuel Levinas hi va afegir: "Hi ha vulgaritat i baixesa en una acció que no es concep més que per a l'immediat, és a dir, a fi de comptes, per a la nostra vida. I hi ha, al contrari, una noblesa immensa en l'energia alliberada de la pressió del present. Actuar, acabava Levinas, actuar per les coses llunyanes, precisament, és el cim de la noblesa." Per acabar, només se m'acut afegir a aquesta reflexió, tan necessària, crec, i digna de ser atesa, unes paraules manllevades del discurs de Lincoln a Gettysburg, d'aquelles 272 paraules que recordàvem al començament, que en realitat van canviar el curs d'un segle. "Som més aviat, deia, som més aviat nosaltres els qui ara ens hem de consagrar a la gran tasca que encara ens queda per concloure." Una simple frase de les 272. "Som més aviat nosaltres els qui ara ens hem de consagrar a la gran tasca que encara ens queda per concloure." Aquest fer per les coses llunyanes, no per la immediatesa urgent, que no es pot descurar. Només puc desitjar-los en aquesta immensa comesa, en aquesta altíssima responsabilitat, el millor dels encerts per a cadascun dels dies, més de 364, que estaran al capdavant dels alts càrrecs que ocupen, i només puc recordar-los aquelles paraules del cap del gabinet del president de ficció als Estats Units que citàvem al començament, però ara no aplicada als alts càrrecs de la Casa Blanca, sinó vostès. "Vostès tenen la capacitat de canviar més coses en un dia en els seus càrrecs que en tota la seva vida des del moment que deixin de tenir-los." I per això, davant de la pregunta que es feia al Leo Mangari, què en faran amb aquests dies,
caldrà recordar davant de cada iniciativa i de cada decisió aquesta exemplaritat que hauria de ser, i segur ho serà, la brúixola dels seus actes. Moltíssimes gràcies.